Benvinguts, continuem aquests programes especials per fer balanç del primer any de legislatura del govern municipal de la ciutat de Manresa. Avui ens acompanya la Roser Alegre, la cap de llista de Fem Manresa. Benvinguda, Roser. Gràcies, bona tarda. Aquest govern, aquest tripartit de Manresa, que es va formar ara fa un any, més o menys, quin és el balanç que fan d'aquest primer any de govern, Roser? Bé, doncs nosaltres particularment no estem gens d'acord amb la valoració que fa el mateix govern, no? Tenim una opinió totalment oposada a la seva i no podem estar satisfets amb aquest primer any de legislatura. Bàsicament perquè mentre no, la situació de la majoria de la ciutadania, de manresans i manresanes, com també del país, està empitjorant cada dia més amb dificultats per poder fer front a les necessitats del dia a dia, doncs veiem com el govern només es dedica a parlar de grans obres, no? Un altre cop aquest model de posar en valor allò que poden treure pit cap on fora, obres com de façana, per nosaltres, que són unes actuacions que en cap cas, no, la majoria d'elles tenen un impacte directe, real, a la vida de la gent, i això és preocupant, creiem. Ara anirem desfrenant aquest primer anàlisi que feu des de FEM, que pel que entenguis negatiu, podríem dir-ho. No sé si creuen que aquest és un govern que fa prou autocrítica. Bé, jo crec que no, perquè al final, com et deia, no, acaben parlant només d'aquests aspectes com si d'alguna manera obviessin les necessitats vitals que té la majoria de la població. Cada cop hi ha més dificultats per, no, per accedir a un habitatge, ja no diguem a un habitatge en condicions, per fer front a les necessitats del dia a dia, per tenir una educació de qualitat, un accés a la salut pública també garantida, i per tant, si realment veiessin aquesta necessitat, no, segurament l'abordarien més de front i no pas es dedicarien només a aquests grans projectes que són moltes vegades una mera façana. Doncs si et sembla, Roser, comencem pel més recent. Finalment, després de molts anuncis, de molts intents, s'ha acabat inaugurant aquesta comissaria de seguretat que ha de permetre, doncs, que els cossos de seguretat siguin més presents a la ciutat per combatre aquesta percepció d'inseguretat que percep la ciutadania. No sé si creieu des de FEM que aquesta és una mesura bona i si és la correcta. Bé, nosaltres creiem que aquesta comissaria de proximitat al barri antic d'entrada, el que pot provocar en bona part de la ciutadania és un efecte tranquil·litzador, no? El fet de tenir cossos policials més presents al barri antic i com d'alguna manera més propers a la ciutadania. Però en cap cas creiem que sigui una mesura adequada per anar a revertir situacions de delictes o de dificultats a nivell convivencial, que és en el que ens trobem en molts casos. És més, el barri antic al final pateix una situació de degradació en molts aspectes, no? Per una manca d'inversió i de priorització en polítiques clares que afrontin directament els problemes que arrossega el barri antic. Això no és fruit d'aquest govern ni molt menys, sinó que portem dècades d'aquesta inacció, i per tant en cap cas creiem que ara el fet de tenir una comissaria al barri doncs ajudarà a revertir aquestes situacions, no? I que convé abordar-les de forma clara. El cert, tot i la percepció, el cert és que Manresa, segons les dades del Departament d'Interior, no és una ciutat insegura, però sí que la gent ho percep com a tal. Des de FEM, què creieu que s'hauria de fer per combatre aquesta sensació d'inseguretat i també els delictes que hi pugui haver a la ciutat? Sí, no, nosaltres creiem que certament que hi ha una preocupació real per la inseguretat a dia d'avui a la ciutat. En cap cas obviem, no, que el fet de que hi hagi gent que està intranquil·la quan va pel carrer no s'hagi d'abordar, no? No, que no ens podem permetre tenir persones a la ciutat que no volen fer vida al carrer, doncs perquè tenen aquesta sensació d'inseguretat. El que passa és que nosaltres creiem que aquest moment actual, doncs, en cap cas
es pal·liarà o solucionarà amb mesures coercitives, amb més presència policial, sinó que el que creiem és que cal anar a l'arrel d'aquestes problemàtiques, no? Per què a vegades tenim problemes de convivència o quins, els delictes que es produeixen a la ciutat, de què són fruit? Com tu deies, les dades ens diuen que no han crescut en conjunt els delictes, tot i que pot haver-hi hagut una mica d'increment en furts o robatoris establiments, i això és fruit normalment de desigualtats econòmiques. Per tant, caldria anar a treballar per les desigualtats econòmiques i no pas anar fent gala de més presència policial, atacar, com deia, doncs, una mica les causes i poder aportar solucions a totes les causes estructurals que hi ha darrere, perquè molts d'aquests delictes o conflictes que a vegades hi puguin haver a la via pública, a vegades doncs, no, són fruit d'una situació d'exclusió social que, amb què algunes persones es veuen abocades degut a que no poden tenir una vida digna, no? Que no poden accedir a un habitatge, no poden accedir a recursos de salut, a nivell de salut mental també, o de drogodependències, a nivell d'educació, i per tant és aquí on cal intervenir, no? També aprofitar que a vegades, no, aquestes situacions que s'han donat a la ciutat, doncs hi ha també qui ha volgut i s'ha encarregat d'assenyalar a determinades persones, no, com a responsables últimes d'aquests fets, quan no és una relació directa, no, que certes persones siguin les causants d'aquests fets, sinó que el que hem d'anar a abordar, com deia, és les causes que en alguns casos els poden haver portat a aquesta situació. El cert és que l'Ajuntament té detectats joves de grups joves escolaritzats aquí a la ciutat que delinqueixen i que tenen comportaments violents a la ciutat. Per tant, entenc que vosaltres no sou partidaris de millorar aquesta situació amb més agents a la ciutat, sinó que opteu per mesures més socials. Correcte, sí. Exacte. L'enfocament, com tu dius, ha de ser social, perquè al final aquests joves que d'alguna manera ja se senten exclosos, no, de la ciutat, doncs perquè segurament els hi fa falta una socialització, una xarxa amb la que puguin sentir-se acompanyats, no? Un sentiment de comunitat, doncs al final més presència policial al carrer el que acaba provocant és que, més rebuig per part seva. A més, moltes vegades aquests joves també són el focus, no, de redades policials purament per un perfil ètnic. Llavors, el que acaba generant això és, o pot acabar generant, és molta més conflictivitat pel fet de sentir-te cada cop més atacat i més exclòs d'aquella societat en la que vols viure, no? I al final és la seva ciutat i és on viuen, i per tant hem de treballar en aquest sentit. Segurament molts d'aquests joves, a més, són escolaritzats i segurament des de l'escola és un dels espais on mm-hmm. això es pot anar erradicant. Manresa comença aquest setembre que ve, aquest setembre del 2024, amb una nova zonificació escolar. A partir d'ara Manresa tindrà 6 zones i ha deixat de tenir-ne només una. Des de Fem Manresa, com valoreu aquesta nova mesura que ha de permetre evitar la segregació escolar a Manresa, que és una de les ciutats catalanes amb més segregació escolar? Bé, per nosaltres aquesta és una mesura positiva. Evidentment és insuficient perquè no depèn únicament, no, del final de l'adscripció al centre educatiu al tema de la segregació. S'hi barregen molts temes i és un problema molt més ampli, però sí que em sembla una oportunitat per començar a revertir aquesta segregació que afecta els centres educatius de la ciutat, no? També és cert, hem de tenir present que hi ha barris també, els barris en si de la ciutat, alguns d'ells ja són molt segregats, no? Per tant, segurament faran falta mesures més contundents properament o més dràstiques. També això hem d'esperar un temps per veure com evoluciona, perquè evidentment el canvi no serà d'avui per demà, però caldran altres mesures i poder intervenir. Però d'entrada ens sembla una mesura bastant positiva i creiem que ha de permetre, no, anar revertint aquesta situació i per tant també que vagi trencant aquest relat, no, aquests prejudicis i aquest estereotip que tenim de determinats centres de la ciutat, no? Però ens hem de donar una mica de marge, jo crec, per veure l'evolució real. Quines altres mesures? Perquè dius, segurament no és suficient aquesta nova zonificació. Què creieu des de Fem Manresa que hauria de fer més el consistori, l'Ajuntament, el govern en aquest cas?
Bé, nosaltres, la nostra postura en termes d'educació és que tothom hauria d'anar a l'escola més propera que té a casa seva. Segurament aquesta és una mesura molt impopular a dia d'avui, no? Perquè justament la població s'ha acostumat a l'opció de tria, no? A poder escollir lliurement, i per això també hi ha hagut certes reticències ara, perquè d'alguna manera això s'ha limitat, però no s'ha limitat del tot. No dic que aquesta hagi de ser la mesura més adequada, però sí que potser en alguns centres que difícilment es podrà revertir la situació caldrà pensar-ne d'altres. Jo tampoc sóc experta en educació, és evident que això tampoc ho fa la regidoria sola i ho fa acompanyat dels serveis territorials d'educació. Al final això tampoc ho fem només perquè ho digui Manresa, sinó perquè és una directriu de la Generalitat. Per tant, no sé, crec que se n'han d'estudiar d'altres. També se'n fa difícil de dir perquè no hem passat ni un any, no? Bueno, vull dir, tot just ara és la novetat. El setembre es comença, exacte, amb la matriculació nova. Suposo que d'aquí un any podrem veure una mica el panorama i caldrà veure en quines escoles o instituts fa falta incidir-hi més, sí. Encara parlant d'escoles, parlem concretament de l'escola Ítaca, perquè allà s'hi preveu que s'hi construirà un edifici de 7 plantes just al costat. Els pares, les AFAs, estan en contra. De fet, han fet tot una recollida de signatures per evitar que aquest edifici es construeixi. Sembla que moltes de les signatures estan invalidades, només se n'han reconegut un parell o tres. Però vostès, des de Fem Manresa, creuen que l'Ajuntament no se'ls escolta prou, aquestes famílies. Sí, això totalment, no s'escolta prou a aquestes famílies, a l'associació de veïns que també hi estan treballant, no? Conjuntament, però és que en general creiem que no s'escolta prou a la ciutadania organitzada, no? A Manresa tenim la sort de tenir diferents entitats, múltiples entitats, associacions i col·lectius que treballen en defensa de determinats drets de diferents àmbits, i moltes vegades ens trobem, no?, amb aquest bloqueig amb la participació ciutadana per part del govern. Nosaltres teníem un reglament de participació ciutadana del qual van fer ús a la plataforma Salvem els Espais Verds per poder presentar aquestes signatures, no?, i tirar endavant aquesta consulta que és lícita. Vull dir, pots estar-hi d'acord o no pots estar-hi d'acord, però el que no podem bloquejar és aquesta participació ciutadana. Això només allunya cada cop més també la ciutadania de la realitat municipal, no?, de la política municipal en aquest cas. Justament, bueno, avui hem tret un article, bueno, una notícia en aquest sentit, perquè ens sembla, no?, molt evident que ara no recordo la xifra exacta de les signatures que s'han recollit, només se n'hagin pogut validar dues, doncs perquè un cop van voler-ho tirar endavant, l'Ajuntament els hi va no, exigir una sèrie de condicions que no es recullen com a tal al reglament de participació. Per tant, ens sembla que d'alguna manera, bueno, d'alguna manera no, que clarament s'està bloquejant aquesta participació, i no hauria de fer por, perquè al final tu estàs treballant en pro de la ciutat, no? Allò que expressi la ciutadania és una mica el reflex del que hauries de fer, i si hi ha algú ocupant uns llocs a l'Ajuntament també és gràcies a això. En parles de bloqueig de participació ciutadana, creieu des de FEM que aquesta és una mica una manera de fer d'aquest govern, si s'escolta prou a la ciutadania? Això poder tampoc és nou d'aquest govern actual, eh? Segurament, vull dir, en la legislatura anterior això ja ho veníem arrossegant. Jo crec que en general fa por la participació ciutadana, no? Perquè és veritat, tu com a govern tens un PAM, en aquest cas, no?, un pla d'acció municipal o les teves directrius, i allò que vols fer ho tens molt clar i ho vols tirar endavant, i quan la participació ciutadana xoca frontalment amb allò que tu vols tirar endavant, doncs també es pot entendre, no?, que faci cert respecte i certa por. Però justament creiem que el que cal defensar és aquesta cultura democràtica, no?, de fer possible que la ciutat millori i canvia dia a dia entre tots, perquè també s'ha demostrat, no?, que amb pressió ciutadana a vegades s'arriba més lluny, no?, i es poden canviar moltes més coses. De fet, a les últimes eleccions europees la participació va ser molt baixa, també és típic d'aquest tipus d'eleccions, però no sé si sentiu que cada vegada els ciutadans se senten més lluny les institucions, i més un ajuntament, que en principi és la institució que queda més a prop del ciutadà. Sí, malauradament no he fet una anàlisi molt detallat de tot això, però
particularment, però sí, és evident que portem enllaçant, no, com un reguitzell de comtesses electorals que en cap cas ajuden a que la ciutadania, doncs, es miri amb una mica més de simpatia aquests processos electorals. Bé, i perquè, no, també s'ha demostrat que moltes vegades, doncs, quan tu vas a votar i acaba sortint, no, una opció, doncs després el que passa entre despatxos o el que acabes devenint finalment és una altra cosa. Tot el tema del procés, no, també evidentment jo crec que hi ha tingut molt a veure, perquè la població, clar, quan se sent enganyada, doncs deixa de confiar, no? I el que hauríem de fer tots plegats és recuperar també aquesta confiança. Seguim parlant d'iniciatives que ha impulsat el govern de la ciutat durant aquest any de legislatura. Parlem ara d'habitatge, perquè una de les últimes propostes que ha impulsat l'Ajuntament és un pla d'emergència pel centre històric després de l'esfondrament consecutiu de dos edificis en aquesta zona de la ciutat, on hi ha molts edificis abandonats, que no hi ha ningú. Com valoren aquest pla d'urgència que ha impulsat l'Ajuntament? Bueno, de mínims, no? El que no seria concebible és que hagués passat això i l'Ajuntament, no, el govern no hagués sortit a dir res o dir que faria alguna cosa en aquest sentit, no? Com a mínim això. El que passa és que, com ja he apuntat abans, no, amb la qüestió del centre històric i sobretot del barri antic, doncs es va tard i és una mesura totalment insuficient. El que no s'entén és com, no, tenint aquesta situació que es fa palpable a ulls de tothom, jo crec que a dia d'avui, doncs, no s'hagi pogut trobar la manera d'intervenir abans o no s'hi hagin dedicat esforços, no? Que surtin ara, després d'aquests dos esfondraments, a dir farem tal i farem qual, tot i que evidentment tampoc revertirem d'avui per demà aquesta situació, doncs, home, em sembla que això també s'hauria pogut fer abans, no? Tenim una regidoria d'habitatge, a nivell municipal, doncs, les competències en habitatge són limitades, però en tot cas es pot fer feina en aquest sentit i dedicar-hi més esforços i recursos i prioritzar-ho. Tampoc s'entén molt que quan vam preguntar al ple antecedents sobre aquests habitatges, no, aquests dos edificis, doncs se'ns digués com a resposta que havia costat molt recuperar la informació. Bé, si tot cauen dos edificis, el primer que fas és anar a mirar aquests antecedents. Vull dir que em sembla, no, com et deia, que al final, no, diuen una cosa, però a la pràctica les prioritats estan molt clares quines són i no són aquestes, malauradament. Tot això, el que sembla, que pel que han explicat, aquest pla ha de permetre perseguir els propietaris perquè rehabilitin els edificis i també perseguiran els fons voltors, aquests edificis de grans tenidors que tenen edificis o sencers al centre històric sense cap mena d'ús, i per tant també perseguiran aquest tipus de propietaris. No, em sembla perfecte, no, que ho facin amb els fons voltors i entitats bancàries, etc. Sabem que és complicat, no, perquè al final gaudeixen de molta impunitat i al final governen més ells poder que els polítics, no? I per tant poder serà més complicat, però treballar amb propietaris no, a títol individual, petits o mitjans propietaris, que al final és que és el seu deure mantenir els habitatges i els edificis en bones condicions, és que així està recollit per llei, no? L'habitatge compleix una funció social i s'ha de garantir, no, amb un mínim d'habitabilitat. Llavors, endavant, vull dir, però que hi dediquin realment els esforços, perquè malauradament estem acostumats a falses promeses, no? I que després acaben en no res. No dic que sigui fàcil de revertir la situació, però cal fer aquesta feina de formigueta i anar darrere dels propietaris per exigir-los que els habitatges estiguin en condicions, que els arreglin, i si no és així, doncs que els multin, i si no, doncs expropiar els habitatges perquè ho assumeixi l'Ajuntament. El que no pot ser és que tinguem gent sense casa a la ciutat i blocs caient a trossos al centre. Des de FEM, què creieu que es pot fer més al centre històric, més enllà d'aquesta proposta? Bueno, el centre històric, es poden fer moltes coses, creiem, i que el problema principal és que no s'ha prioritzat mai, no? A cada la nova legislatura sempre hi ha hagut, mira, tenim aquest pla, estem dissenyant, què podríem fer, no? Però acaba sempre a les beceroles, diguéssim, i no s'acaba concretant res. El centre històric cal intervenir en habitatge, lògicament, com ja hem comentat, però cal també, sobretot, intervenir en el que són els locals dels baixos, els locals buits, no? Perquè
creiem que al final tenir persianes baixades de locals acaba generant aquesta sensació a vegades de... que no real, de degradació, de deixadesa, de brutícia, no? Al final tenir persianes amunt, amb llums, sobretot a l'hivern, no? Quan es fa fosc d'hora, doncs això dona vida i dinamisme. El que és important és que el centre històric, el barri antic i la resta de barris que el conformen, com les Escudines i el Virremei, doncs tinguin vida, perquè és que si no hi ha vida al barri, no revertirem res, no? I perquè hi hagi vida cal que hi passin coses, cal que hi hagin els baixos plens i que la gent hi pugui viure i que hi visqui. I els baixos, doncs, a dia d'avui, potser no tot han de ser comerços, perquè el model comercial està canviant, no?, amb tema d'internet i altres coses que s'escapen a la lògica manresana, no? Però sí que es pot treballar, doncs, perquè estiguin a disposició per fer coworkings, per fer exposicions, per fer espais, no sé, de trobada, de necessitats d'espai n'hi ha a la ciutat, no? Llavors es tracta de buscar quina és la manera millor en cada una de les situacions, però tornem-hi, vull dir, el que no pot ser és que els propietaris puguin tenir impunament els locals buits. No sé si projectes com el de la Raval, que està a la plaça Hospital, que ara recentment ja es posarà en marxa, també ha costat aquest projecte. Ha costat el seu, sí. També és una via per rehabilitar aquest centre de la ciutat. Sí, jo crec que experiències així són positives. Al final, el fet que s'hagi fet aquesta cooperativa d'habitatges i que s'hagi apostat per fer-la al barri antic és molt positiu i diu molt de la voluntat de ser d'aquests projectes, no? Evidentment, doncs, no? Hi haurà un conjunt de famílies prou voluminoses noves al barri, per tant, l'entorn se'n veurà repercutit, un solar menys buit o degradat que hi ha al barri, i tant, vull dir que en cap cas no ha de ser positiu. El que passa és que és veritat que aquestes experiències són minoritàries, perquè tampoc no són aptes per tothom, d'alguna manera, no? Però iniciatives així, evidentment, aporten molt de dinamisme a la ciutat. De fet, és a la Raval on també hi ha gent gran, gent jove, però també hi ha avis o unitats familiars de gent més gran que hi van a viure. Sí. I, de fet, la gent gran és un dels grans temes que també ha d'ocupar un ajuntament. Sembla que una de les grans reivindicacions de la plataforma de la gent gran, com és la residència del Xup, està en via morta. Però sembla també que el carrer de la Concòrdia, aquí a Manresa, s'obrirà d'aquí a poc una residència que compta amb 195 places. Què els sembla aquest model de residència que es planteja pel carrer de la Concòrdia? Bé, al final és un model que respon a una lògica de model privat, per tant no hi podem estar d'acord en cap cas, a part de que a nivell de model de gestió de la residència, no, el que s'hauria de treballar és perquè cada cop siguin més petites i no pas més grans, no, per poder treballar amb un servei directe cap a les persones usuàries, no, millor i de més qualitat. I per tant, bé, em sembla que no hauria de ser la residència que obrirà properament a la ciutat, sinó que la residència de la qual hauríem d'estar parlant és la residència pública del Xum, no? Que bé, la promesa hi era, no? Es va fer el seu dia, els terrenys hi són, però a dia d'avui l'horitzó crec que és massa lluny encara. De fet, la política que també ve des de la Generalitat és aquestes residències amb models de convivència, amb grups petits de convivència. Per tant, aquesta residència del carrer de la Concòrdia no estaria en línia amb aquesta directiva de la Generalitat? No, en cap cas, no? I em sembla que també delimita un topall de places que crec que, ara no recordo els números, soc fatal per recordar de xifres, però crec que superen... abastament, no? Per tant, el que passa és que ja hi tornem a ser, no? El privat, al final, és qui acaba tenint el poder per tirar endavant allò que vulgui. I el que ens convé, justament, és poder defensar aquest model de servei públic, de sanitat, de residències, d'educació, no? I enfortir el nostre teixit públic. I al final la Generalitat, no, donant llargues ara a que es pugui implementar a la residència del Xup, l'únic que està fent és deixar espai als privats i anar debilitant cada cop més tot el sistema públic, que ja sabem també com pateix darrerament. Roser, arribem ja al final d'aquesta entrevista on hem fet aquest balanç del primer mandat, del primer any de legislatura d'aquest
consistori. Però abans d'acabar, voldríem demanar-te que ens definissis d'alguna manera els líders del grup de l'Ajuntament de Manresa. Hem demanat que ens utilitzis un adjectiu per ser una mica lleugers. Començarem amb l'alcalde, Marc Eloi, què li sembla? Massa indecis. Anjo Valentí. Arbitrari. Joan Vila. És que m'ho he de mirar perquè si no me'n recordo i no em vull equivocar de persona. Desubicat. Ramon Bacardit, el cap de l'oposició. D'aquest sí que me'n recordo, però vull reafirmar-ho. Irresponsable i prepotent. Sergi Perramon. Fals. I Immaculada Servilla, la líder de Vox. Irrellevant. Doncs amb aquests adjectius, amb aquestes paraules, acabem. Gràcies, Roser, per Gràcies venir a Canal Taronja. Demà continuem amb aquest programes especials d'entrevistes. Demà serà el torn del tercer tinent d'alcalde i regidor d'Empresa, Turisme i Coneixement, Joan Vila. Els esperem a la mateixa hora. Que vagi molt bé.